Ara, a Santa Bàrbara, tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. Però bueno, en tot cas, mos sobta, no?, que un partit que cada dia fa comunicats, que cada dia fa rodes de premsa, que cada dia està per les xarxes dient de tot i opinant de tot, quan un dels seus principals càrrecs orgànics, mà dreta del senyor Bel i de la senyora Roger, durant anys acaba estant esquitxat, en este cas, no?, per aquesta qüestió, no s'ha dit res. I la veritat és que mos sobta, pues, este silenci d'aquest partit quan, insisteixo, una persona important de la seva formació política està afectada directament i, a més, sembla ser que ha reconegut els fets segons la informació que tenim.